sóc periodista i vaig treballar primer de tot en mitjans escrits, a l'Avui, i vaig fer de redactor en cap un temps. I després vaig fer també col·laboracions amb ràdio i vaig estar anys treballant a televisió. L'últim que vaig fer va ser una sèrie de 13 capítols que es deia Planeta Sud, sobre cooperació amb el Tercer Món. I, bueno, d'alguna manera, perquè ja portava uns anys també vinculat amb ONGs i amb entitats socials, no? Vaig treballar uns anys a Càritas, sobretot en temes d'immigració, i després vaig estar en el grup promotor d'una fundació que es diu Futur. I bàsicament el que intentem és que gent que porta molts anys sense l'hàbit de treball, a través d'un lloc de treball a l'hostaleria, sobretot de restauració, amb càterings i restaurants, pugui després fer un salt ja per integrar-se i inserir-se en el món laboral, amb empreses que nosaltres diem normalitzades, no? L'any 75 em vaig apuntar a un partit una mica estrany aquí a Catalunya, per minoritari, que era el Partit Socialista Popular. I curiosament això va fer que vaig ser el candidat més jove a les eleccions democràtiques de tot l'Estat. Després va ser un encàrrec que em van fer, que es deia L'herència política i humana d'Enrique Tierno Galván. Després he fet un parell de llibres de tipus socials i ara fa un any, una mica més, em van donar el Premi Pere IV d'Humor i Sàtira per una novel·la que es diu Desastre a la 525 i que d'alguna manera juga amb un ambient polític. Penso que és un ambient que dona molt de si per fer sàtira. I, bueno, i la idea va venir molt a partir d'aquí, d'aquesta experiència d'aquests anys, treballant i convivint amb gent al Parlament. La principal activitat que he fet ha sigut fer de portaveu de justícia del grup parlamentari. I després he estat també vinculat amb temes de cooperació, de solidaritat, i últimament he tingut la gran satisfacció de que he pogut estar a la ponència de l'Estatut. Estic casat, tinc 3 fills. Normalment intento trobar estones per estar amb ells, perquè la veritat és que penso que val la pena i que és bonic i que a part fa molta falta, perquè l'educació a distància és una qüestió amb la que no crec massa, no? Nosaltres fem molta vida a Gràcia, abans de fet hi havíem viscut fa uns anys. Ara estic just a la frontera entre Gràcia i l'Eixample, però de fet ens movem molt pel districte de Gràcia. De fet jo exerceixo, diguem, de diputat aquí. Això vol dir que estic implicat en vida associativa i veïnal, a més en el Consell Escolar. Penso que és molt important que els pares i mares ens impliquem, sobretot els pares, perquè a vegades costa una mica més i ho deixem més en mans de les mares. La petita, bueno, està en una altra edat, juga molt, juga, sobretot li agraden molt els clics. Fa uns dies em va sorprendre perquè va muntar, vaig veure que hi havia com uns petits apartaments amb llits i tal, li vaig preguntar què era i em va dir que era una casa per dones maltractades, no? O sigui que també una certa sensibilitat social, doncs també la té, però clar, és que també hi ha nens que a casa seva senten coses i viuen coses que potser altres no tenen l'oportunitat, no? Bueno, jo crec que els tres estan molt interessats pel que passa en el món. La veritat és que el gran, que és el que té 16 anys, aquest cap de setmana em va sorprendre perquè va dir que probablement faria polítiques, cosa que jo no pensava i no m'esperava, no? Em va sorprendre agradablement. Digue'm 3 adjectius que et defineixin. Constant, simpàtic i cregut, no? Quina és la teva idea de la felicitat? Que el món estigués millor. La qualitat que més aprecies en la gent? Que siguin lleials. Recomana'm un llibre. Teràpia, de David Lodge. Una pel·lícula que no et cansis de mirar? Eva el desnudo. Com et defineixes religiosament? Creient cansat. T'has adormit alguna vegada a l'escó? No. Què n'opines dels polítics? Són bona gent. Un polític que admiris i que no sigui del teu partit? Gregorio López Raimundo.